no sabria com ubicar-ho. Estem experimentant i el que intentem, crec que el que volem projectar és el que nosaltres estem notant que mos és còmode i que mos surt del cor realment. I això és el que intentem que se transmeti, més enllà de posar etiquetes, perquè és vera que hi són, és blanc, és negre, però també són autolimitants i procurem evitar-ho, tant a l'hora de composar i de crear com a l'hora de transmitir el que volem ser. Igualment hi ha una cosa que el projecte de poc ho tenim molt clar, que anirem traient singles. Crec que està de moda ja fer-ho així. I nosaltres l'idea és, ara dia 27 té que sortir el nou videoclip de la mà, ja està programat perquè surti dia 27, i el següent single que sortirà no tindrà el que té que diguem és més comercial, no? Han fet un single per donar-nos a conèixer que agradi més a tothom, però el segon single serà més un grunge, més Foo Fighters, però sempre amb aromes de poc, no? Correcte. I això sí que és algo que volem deixar clar, que a un concert te trobaràs somnis, una cançó fresca i d'estiu, no? I te trobaràs una cançó oscura com t'avui al meu costat, que sortirà d'aquí un mes i mig, 2, i sé que reflexam l'energia que teníem abans a bandes anteriors, no? I això sí que és important perquè abarcam un mercat que pot venir tothom, o sigui, és que té el cantautor també pot venir, perquè és que tenim en Pep Vic, jo mismo, que surt amb una guitarra acústica i te toca aquelles 2 cançons en aquell concert, no? I si és aquesta, anar pujant de música més llogera acabant amb música més de grunge, tipus Foo Fighters, que era la idea. El cas és que és rock i potser alguna pinzellada de pop, depèn de quina cançó, però principalment és rock, no? Sí. L'estil. Sí, en el final la cabra ha tirat bon temps i això es transparenta bastant. Anem a escoltar un altre dels vostres singles que incloureu en aquesta sobrassada càpsules, no? Que nom A la mà. Sí. Replegar els problemes
Aquesta era... Ui, gairebé no s'escolta, no tenia jo en ment aquest final de bateria. Bé, molta de guitarra, sí. Quan dèiu Foo Fighters ja s'entén en aquest a la mà. molta de guitarra. No us he preguntat per què no en poc, perquè podria dir-se en Pep al bany, no? Aquest disc. Bé, precisament va ser així, no? Va ser per això. Era poca cosa, era jo tot sol amb una guitarra acústica i vaig posar poc. Va néixer amb un quartet de 4 metres quadrats, que realment poc espai. Sí, però tenia acústica. Jo vaig anar cercant. Això t'anava a dir. Si vas a escollir, perquè, bé, qui més hi manco ja a la pandèmia, sobretot al confinament, va sorgir, hi ha gent, sempre ho preguntàvem aquí, sempre ho pregunto jo en concret, no? Els artistes, si els va augmentar la creativitat o els va disminuir, molta de gent es va posar amb una guitarra, es va posar a fer música que feia temps que no en feia, o autors o artistes varen desenvolupar perquè la situació els va provocar que sorgís la creativitat, d'altres es varen aturar, no? I molta gent va començar a transmetre allò que creava amb imatges, no? Però no recordo masses que ho fessin des del bany, perquè sí que és vera que té una acústica molt característica, però no sé si és positiva o apropiada per segons quins instruments o per la pròpia veu, no? Hombre, per lo que era realment el que feia en Pep, que és que tornant a el que has dit dels temes de creativitat, hi ha molt de grups i molt d'estils musicals que depenen d'aquesta congregació de músics i de les sinergies entre ells, i clar, el tema de la pandèmia ha estat un pal a les rodes claríssimament. Crec que nosaltres hem esquivat això de qualque manera precisament perquè neix de tan poc, valga la paraula, que tot el que hem afegit amb el temps, quan ens hem pogut començar a veure, o inclús quan va començar a néixer la idea de fer el grup, en pla, i això se podria fer més així, això se podria fer més així d'assà, i cadascú en so mòbil parlant clar, gravant les seves idees i les seves històries, i al final van dir, escolta, a la mínima que mos llevin la corretja hem de quedar. Però és que van començar a corretja. Sí, un pot d'amagar. No pot dir això. No, que eren les 10, per mi que tenim que estar a casa i teníem que fugir corrents-os. Sí, baixàvem els diferencials i anàvem. Que no hi havia remei que fer-ho així. Però vamos, fas un poc amor a escondides, no? I com ha sortit això, per això tenim aquesta pulsió de que és el que volem transmetre, perquè és el que tu dius, és vera que en molt de casos el tema de la pandèmia ha estat molt limitant pels músics, hi ha molts d'artistes que els ha suposat un pal emocional a nivell anímic molt gran, però per nosaltres va ser al revés, perquè com que va néixer en aquesta situació tot eren ganes de córrer i avançar feina, diguem, de qualque manera, no? I cadascú que seva tenia les seves al·lucinacions de com volia que aquesta cançó sonés i tal, i en el final hem acabat donant forma a una cosa que és una feina que ha fet en Pep, que és que està fent les lletres i és que està fent les idees, diguem, i després nosaltres, cadascú de nosaltres, en la mesura del possible, hem posat el nostre punt de color a algo que va néixer com siguent un tio o un quarto de baño, com és un Pep, i va acabar com a poc precisament perquè és una gota d'aigua és essència i ja està, és com va néixer, i és per el camí que anem, que és intentar amb el mínim anar fent el màxim. És molt maco treballar amb gent que són companyeros, i crec que és la primera vegada en la meva vida que duc tocant des dels 16 anyets que tinc un grup que tots som amics, no? Que un està malament i tots estem recolzats. O sigui, jo ara fa 7 mesos me vaig separar i la veritat és que m'he sentit super recolzat per meu company, vine a dinar, i això fa companyerisme i fa grup, i la veritat és que poc, no? És més que un grup de música, i això és molt maco. Jo m'expresso així perquè la veritat ells s'han portat molt bé amb mi, però són tots, no? Que tenim això, o sigui, fa poc el sogre de bateria es va morir i veus que el companyerisme que hi ha, no? És real, no és que estic tocant amb aquesta persona i adeu com em vaig, no? Com passa molt de grups. Nosaltres tenim el nostre grup de WhatsApp i se nota que som amics, no és quedant tal hora per ensaiar, quedam demà no puc venir, no, és molt més que tot això. És un grup d'amics que casualment coincidim un parell d'hores per a mallorquí
cada setmana. Jo m'imagino. Home, aquí hi ha llavors molta aquest grau de connexió, supos que es traslladarà una mica tant a la música que feu, tant en directe, perquè això es nota, no?, la química que hi ha entre els membres d'un grup, si es coneixen o no es coneixen prèviament, si hi ha una relació o no, i també supos que a la música que es fa, no? No sé quan hi ha de vosaltres a la música, no sé si hi ha més de tu, Pep, que de la resta, i la resta porten més musicalment parlant, o tu només t'encarregues de les lletres, si és una aportació més de com sou amics. No, jo fan més aportació de... O sigui, jo vaig néixer composant cançons, jo sempre ho dic, Nadal m'ha conegut així, sí. I és molt curiós perquè jo també que amb una cançó pues, trista perquè m'he separat de la meva parella, estic plorant i faig aquella cançó que hi ha gent que diu uau, no, tinc els pèls de gallina i dius, que és guapa, sí, molt bé, i la duc a poc i dic, anem a fer-la, i se converteix en un temarro d'aquest que diu Dios, saps? Sí, la sensació és que és algo és el més guapo, la sensació de que estàs ensemblant una cosa tan genuïna i que a més funciona, és un rodatge, és el que diu ell, sí que és vera que se transmet a l'hora de fer feina, el fet de que hi ha una connexió entre nosaltres a lo millor una miqueta més que estrictament musical, no? Perquè a l'hora de comunicar un desacord o una proposta de millora o qui podries dir això en lloc d'allò, Pentures, si fos una persona externa que ve i te du un tema fet, tu no tens diguem-se confiança, no?, de coir, digues-li, escolta, això gireu, cremeu i dugues una altra cosa, rei, per què no? Nosaltres tenim la confiança de dir aquest solo és una porqueria, Ivan me cago en dena el ritmo, tenim la confiança de poder dir-nos les coses clares, i això crec que se transmet a les cançons de manera molt positiva. A veure que potser tardam més en polir una cançó, però perquè no mos fa vergonya i estem disfrutant de fer el que estan fent realment, perquè va més enllà del fet de la pròpia cançó. Com a mínim sortirà el producte que tots voleu, perquè si sou capaços de dir-vos això no està bé i fins que no agradi o no la veieu que no està per sortir, no la deixeu sortir, no? A l'hora de la veritat és un projecte col·lectiu. En Pep fa una feina que té un pes específic brutal, que al final és crear les cançons, el que és la llavor de la cançó, i després tots nosaltres, és que això és el bo, que mos implicam en la mateixa energia que si fos la nostra creació des de zero, i això se nota molt a l'hora de fer feina, perquè estem tots més contents, evidentment. Al marge de que sigueu un grup d'amics que fa música, hi ha una ambició darrere professional, com a mínim, de treure aquest disc, no? Voleu quedar, si ja mireu més en van, tot i que us veig una mica mirant del dia a dia, no mirant massa en van, però mirar més en van, us agradaria sortir de l'illa perquè